Hi havia una vegada una família que després del dinar de la mona s'havien posat a jugar i a picar i a tocar a veure com sonaven els gots, jo què sé, alguna cosa així. I havien descobert una cançó preciosa, però quan van desparar la taula, aquella cançó es va plegar com la resta del dinar i fins a la propera trobada no tornaria a sonar. Un dia aquesta família van anar a una llibreria i van trobar un llibre on resulta que hi havia la partitura d'aquella cançó que havien tocat. Thank you.
¡Bien!